La nostra intenció és governar per tothom, és a dir, no excloure ningú, ni per ideologia, ni per sensibilitats. Dintre d'això, cada barri té les seves particularitats i qui millor ho sap és la gent del barri. La nostra idea és que hi hagi gent preocupada de cada un dels barris, pugui transmetre les inquietuds i en funció d'això, actuar. Més que, o sigui, ser proactius en el sentit d'apropar-nos a nosaltres per poder buscar solucions abans que ens arribi cap problema. No, amb això ho hem estat rumiant. No és una cosa que estigui decidida, perquè encara estem elaborant el programa, però el cert és que hi ha un problema d'encariment del lloguer. Això ho veig a casa meva, jo tinc 5 fills i de fet tots viuen fora menys un, per raó del preu. Aleshores, opcions. Ja sabem que hi ha un percentatge de pisos buits. Es fomentar que entrin al mercat del lloguer. Com? Doncs probablement jugant en un alibi. Primer en positiu, és a dir, proposant rebaixes en aquella gent que tingui pisos buits, que ho saps per el, que ho sabem perquè no hi ha consums d'elèctrics ni de... I l'altre, a posteriori, si això no funciona, doncs a lo millor penalitzant aquells pisos buits. Això de cara a poder posar a la venda per ampliar el mercat. Això no solucionarà el problema, perquè la demanda no només és de Sant Cugat, també és una demanda de fora. Però bueno, podria ser una primera mesura. La pobresa energètica, jo crec que quan abans es faci millor, perquè si no ens trobem que quan proposes una solució, aquesta solució ja és inadequada, però ja la persona ja està desemparada. Efectes immediats a el que es pugui. A mi em preocupa moltíssim la pobresa de Sant Cugat, no només energètica, la pobresa... El tema de gent que no té aliments, sóc una persona implicada socialment en moltes ONGs i ho visc, participo en moltes iniciatives de donar menjar a gent al barri del Raval, estic implicat en moltíssimes coses i ho veig, sóc molt sensible amb aquestes coses. Això depèn d'on es faci l'espectacle. Hi ha llocs on si no molesta la gent, semblaria perfecte que pugui haver un volum més elevat. És evident que el que hem de fer és... hem de conviure tots. Aleshores, si realment qualsevol espectacle o acte que hi hagi al carrer està molestant veïns, s'haurà de regular. A veure, és una pregunta que no m'he fet, o sigui, és la primera vegada que sento parlar d'aquesta problemàtica, no de la problemàtica de l'alimentació. Sí he sentit parlar de veïns que tenen problemes amb un excés de gats del carrer. Nosaltres el que intentarem és que hi hagi una convivència per part de tothom. Aquí pot haver discrepàncies en com tractar aquesta casuística. Sé que l'Ajuntament ha fet actuacions, ho sé per amics que han tingut algun problema d'aquests al jardinet. A mi em preocupen els animals, com éssers vius que són. En concret, quina mesura prendrem? És una de les coses que probablement plantejarem al programa, però que encara no tenim definit.